El càntir comú de terrissa, parcialment envernissada, de la segona meitat del segle XX i procedent d'Esparreguera. Càntir, d'ús ordinari per a transportar i beure aigua. Té la forma comuna d'aquests atuells amb botja globular, broc gros per a l'emplenat i broc petit o galet per a beure. La nansa està en la línia dels dos brocs, com és propi dels càntirs catalans. La peça està envernissada només en la seva part superior per millorar el tacte, fer-lo més elegant i permetre que la terrissa de la botxa traspuï i faci l'aigua fresca. A la part inferior hi ha un petit rebaix i marcat el número 5 de forma incisa, que indica la mida del càntir.